donar-vos la benvinguda, moltes mercès per estar avui aquí, a la xerrada que ens donarà la Bea Pasteller sobre l'educació multilingüe. Sí. La Bea, com haureu vist en la petita introducció que hem fet córrer per les xarxes, a part de mare de 3 criatures, és professora Montessori, és experta en educació multilingüe i va ser membre adjunta de Catalanets i del concepte multidisciplinari de la Catascola de Berlín. Actualment, des del Club Solete, acompanya i assessora famílies bilingües i nens fins a 12 anys i també dona formació a educadors i pedagogs. Creiem que aquesta xerrada us pot resultar especialment d'interès, donada la diàspora que tenim aquí, a Catalans al Món, que estem tots repartits pel món, i segur que tots tenim alguna experiència i interès en el tema de com educar els nens en diferents llenguatges. Informar-vos que la sessió està sent registrada i posteriorment serà penjada en el canal de YouTube, com fem habitualment, amb totes les xerrades i els diferents tallers que fem. D'acord? I sense més, Bea, sisplau, pots començar la xerrada? Molt bé, moltes gràcies, Jordi. Hola, bon dia. Bé, en primer lloc, agrair a Catalans al Món que obrin aquest espai d'intercanvi, que és sempre molt profitós, que m'hagin convidat, i agrair-vos a tots que esteu aquí un dissabte al matí. Jo us saludo des de Sant Cugat, on soc ara mateix, però normalment visc a Berlín. I sí, em fa molta il·lusió que hi sou i que hi sou tants, perquè si bé jo el que us compartiré és fruit de la meva experiència com a mare i com a professional, doncs crec que sempre aprenem molt els uns dels altres en aquests temes, perquè el que m'ha funcionat a mi no vol dir que t'hagi de funcionar a tu, no? Llavors és molt ric aquest intercanvi i escoltar les vostres experiències. Abans de començar, dir-vos això, que cada família és un món i que el que li funciona amb un nen no funciona amb un altre, i que el que jo digui avui és el que m'ha servit a mi i el que he observat que té més bons resultats, però que pot ser que en el vostre cas no funcioni, d'acord? O sigui, que el que jo dic no són principis dogmàtics que heu d'aplicar i que després heu de dir, la Bea va dir això, doncs haig de fer això, d'acord? L'educació en més d'una llengua és molt orgànica i també no és lineal, no? Suposo que ja us hi haureu trobat que les circumstàncies de les nostres vides, avui som aquí i demà podem ser en un altre país i hem de fer un canvi, no? Completament. Bé, dit això, com que és una xerrada i no és un taller, m'agradaria anar veient els casos que teniu. Jo havia fet una recopilació de les preguntes que ens havien arribat, però com que hi sou tants, aquí vull aprofitar anar directament als casos reals. O sigui que si algú vol començar dient la pregunta que més li pesa al cor o la situació, doncs endavant. Entenc que com que serà enregistrat per YouTube, potser algú no vol sortir amb imatge, o sigui que no us demanaré d'obrir les càmeres, però m'alegro molt de veure-us la cara, però entenc que potser no voleu, d'acord? O sigui que si algú vol començar, endavant, podeu aixecar les mans o simplement obrir el micro i comencem. Molt bé. Mireia, vols començar tu amb la teva pregunta? D'acord. Doncs la vaig llegint en veu alta, sí? Sí, em dius on sou, també. A on us trobeu? Quin país? Molt bé, tenim la Mireia, que diu que a casa ella sempre parla en català i la nena parla alemany. Amb ella té 3 anys. Viuen a Hannover. I amb el gos també parla català, molt bé.
Molt bé. Si feu les preguntes amb àudio anirem més ràpid que escrit. Però no entenc per què l'alemany domina tant. Sí, normalment els nens s'adapten a l'entorn i per molt que ens pesi, si l'entorn és alemany, doncs ells s'adapten a l'alemany. Normalment, si van a una quita que no és bilingüe, fins i tot en el cas de que els dos pares, de que el pare i la mare parlin la llengua minoritària, domina l'alemany perquè tot el que estan vivint al seu entorn és en alemany, no? Aleshores, la millor manera és oferir-los experiències en la llengua minoritària, experiències positives que facin que hi hagi més presència de la llengua minoritària. Jo sempre dic que una llengua és com una finestra. Llavors, quan més oberta està la finestra, més llum entra i més es pot anar desenvolupant aquesta llengua. Quantes més situacions hi hagin on el nen o la nena han de fer ús d'aquesta llengua, doncs millor. Ens arriba el tatano, quedem amb altres nens hispanoparlants o catalanoparlants, però entre ells parlen alemany. Exacte, els nens entre ells parlen alemany. De fet, aquesta va ser la manera en què la Catascola de Berlín va néixer. Nosaltres ens trobàvem, el grup de catalanets, un cop a la setmana cantàvem, compartíem, jugàvem, però els nens sempre jugaven en alemany. Aleshores ens vam adonar que necessitaven classes de català, on hi hagués, amb els adults, ells sempre es dirigien als adults, als altres pares i mares, en català. I llavors va ser així com va néixer la Catascola, que tenim avui a Berlín. Vam dir, doncs, hi havia una mare que era artista, va començar a fer curs de pintura amb els nens, jo vaig començar a fer classes de català, un altre pare es va començar a fer futbol, a jugar amb ells a futbol, i aquesta va ser la manera que a les nostres trobades els nens, a part de fer colla, doncs parlessin el català amb les classes, així una mica camuflades, que nosaltres els hi organitzàvem. I bé, avui la Catascola està establerta i un cop a la setmana els nens van a la Catascola, perquè entre ells parlen en alemany, és la llengua dominant. Els meus fills, entre ells, també parlen l'alemany. No hi ha hagut manera de canviar això. Mira, la Mireia continua dient que miren la tele en castellà o en català. Exacte, totes aquestes cosetes que podem anar afegint són positives, però hem de tenir clar que els nens aprenen d'una manera multisensorial i que no deixa la mateixa empremta a nivell cerebral poder escoltar una història en català o veure dibuixos que quan ells estan tenint una experiència vivida, on estan aplicant tots els seus sentits, la vista, el tacte, l'escolta. És aleshores quan hi ha un canvi cerebral. Per tant, podem posar molts dibuixos, podem posar molts CDs, podem posar molta música, que si nosaltres els hi cantem o els hi parlem o una altra persona, això és realment el que està deixant una empremta en el seu cervell. Aleshores, heu de tenir superclar que els 3 primers anys de vida són, jo li dic, the golden years, perquè el seu cervell està superplàstic com mai més a la vida tornarà a estar. De fet, si ens mirem un infant dels 0 als 3 anys, el canvi que fa, un nadó que ni tan sols es mou, no pot obrir els ulls durant els 3 primers mesos de vida i com està a l'any, tot el que ha assolit a nivell cognitiu. Doncs aquesta finestra dura fins als 3 anys i tot el que fem allà es queda per tota la vida. Després és fins als 6 anys. Hi ha moltes corrents pedagògiques que diuen que durant els primers 6 anys de vida es forma la personalitat de les persones. Llavors, fins a aquest període el cervell també continua absorbint tot el que passa al seu voltant, absolutament tot, positiu i negatiu. I després, fins a l'adolescència, fins als 14-15, podem aprendre una llengua sense accent. A partir d'aquí ja el cervell es tanca una miqueta més i ja, si aprenem una llengua, doncs ens queda l'accent.
Aleshores, és molt, molt, molt important que tingueu això en ment sempre, aquesta finestra dels 3 anys i dels 6 anys per posar-hi totes les ganes que podeu, i per donar-li als nens l'oportunitat de viure totes aquestes experiències en la vostra llengua minoritària. Com? Doncs amb el que tingueu a l'abast. Sí, Jordi? Sí, jo tinc una pregunta també. Perdona per interrompre. Sí. En el nostre cas, abans de marxar, vam tindre l'experiència d'una amistat que també havien sortit a fora durant molts anys i el nen petit d'uns 3 anys es va bloquejar. O sigui, el fet de parlar en diferents idiomes, van anar a un país asiàtic, per algun motiu es va bloquejar i va estar una temporada sense parlar absolutament res. Aleshores ens va entrar una mica com de pànic amb aquest tema, vam estar consultant aquí abans de marxar nosaltres, sobretot a l'escola, i el que ens van dir és que era molt important que mantinguéssim sempre l'idioma amb ells. Aleshores, a casa jo sempre els hi parlo en català, la meva dona sempre els hi parla en castellà, aleshores, evidentment, en el col·legi en anglès i en altres llengües que han estat exposats, com el bahasa indonesi, el bahasa malaio i el francès. Però el que no havíem de fer mai és nosaltres intentar canviar a l'anglès en el sentit que potser pensant que això els ajudaria a ells a l'escola, el que sigui, no fer-ho. I els hi vam fer cas i en el nostre cas va funcionar bé, d'acord? En el sentit que, evidentment, no es van bloquejar, ells van marxar amb 3 i 6 anys, hem estat 10 anys fora, no es van bloquejar i el que et volia preguntar és si creus que aquest és un bon consell, el de no canviar, quan la família es mou, es traslada, no canviar els llenguatges. Sí. Correcte. És el one person, one language que li diuen al principi, d'una persona, una llengua. A mi és el que millor m'ha funcionat i és el que més els ajuda als nens a entendre això és un sistema lingüístic i això és un altre sistema lingüístic. Sobretot pel que fa a aquesta finestra dels 6 primers anys de vida i de primer els 3 primers i després aquests altres 3 anys. Després, realment, podeu entrar en un espai molt divertit. O sigui, jo ara amb la meva filla gran, que està a punt de fer 14 anys, de vegades parlem en castellà, a vegades parlem en anglès. Realment, totes aquestes llengües pertanyen a la nostra realitat i barregem. Però els 6 primers anys de vida és superimportant que mantingueu el one person, one language. Hi ha gent que fa altres coses, però jo el que he vist que té més èxit i que menys confon els infants és aquest principi. Sí. No sé què volia dir referent a això. Bé, seguim, si voleu. Sí. Hola, Mariel. Bon dia. Hola, bon dia. Una salutació a tots des de Manchester, al Regne Unit. Aquí a casa nostra jo tinc un fill de 4 anys. El meu company és anglès. Entre nosaltres parlem anglès, però jo parlo molt de català. I amb el meu fill sempre parlo català. L'experiència més positiva que hem tingut és que realment quan la pandèmia es va acabar vam passar molt de temps a Catalunya. Perdó. I llavors realment vam notar un canvi, aquesta experiència viscuda realment es va notar molt, perquè va fer les colònies d'estiu, en un casal, Que bé. Fantàstic. I sempre faig... Ai, perdó. Ho sento. El tema que jo això de One Person, One Language sempre ho he fet. Aquí a Manchester hem intentat organitzar coses i anem anant fent, i aquí l'Estíbaliz, que també està a la trucada, ha sigut clau. O sigui que sí que hi ha un grupet que anem anant fent, però no tenim com una catescola tan gran. I llavors el que ens passa és que, això, que tenim aquesta mancança. Llavors, ja és un Instituto Cervantes, i llavors, ara, avui justament, començarem una classe de castellà el dissabte al dematí. Jo vaig pensar, tot és guanyar-li terreny a l'anglès. Perquè, clar, l'anglès és el dominant. Però a vegades tinc dubtes de si començar el castellà crearà com una confusió pel català, perquè jo, clar, he apostat molt pel català, perquè el castellà, doncs això, hi ha el Cervantes, i a l'escola la segona llengua serà el castellà, però, sempre em queda el dubte allò de dir, ostres, no sé si estic barrejant molt les coses o posant tal, o,
fa una classe de castellà i en realitat li ajudarà també perquè el castellà i el català s'assemblen i o sigui, sense traicionar el one person, one language, que jo sempre, o sigui, jo faig català i punto. Sí, no, aquest és un molt bon punt, Mariel, gràcies. A veure, jo tinc els 5 principis bàsics que per mi són com els pilars que sostenen l'educació en més d'una llengua a casa, i el primer és que escoltis el que diu el teu cor, no? I que no escoltis el que diu la ment, que és pràctic, que l'ajudarà, no? O sigui, escolta el teu cor que parla amb el teu nen o nena, parla català, doncs li dones el català. Els 6 primers anys de vida, recordem-nos d'això perquè de veritat que és superimportant, o sigui, tot el que feu en allà es queda per sempre. Els 6 primers anys de vida sigues molt clara, no? Que tens el castellà també. Jo el que vaig fer, perquè el castellà també era part de la meva vida, jo parlava amb el meu pare català, amb la meva mare castellà, o sigui que hi ha un bilingüisme a casa constant. Llavors, ells estaven exposats sempre al castellà. Mai el van parlar. L'intentaven parlar, feien com un catanyol. Però no va passar d'aquí, d'estar exposats i rebre-la, no? Aleshores, a partir dels 6 anys van anar a una escola bilingüe, castellà-alemany, i el castellà en un mes i mig va florir, o sigui, era present i el parlaven superbé. O sigui, tots aquests anys de rebre'l de forma passiva van realment fer alguna cosa, no? El tenien allà al seu cervell. Amb això què vull dir? Que jo em concentraria en classes en català. Si per tu, realment, la llengua que vols que ell rebi de tu, sigui el català. Jo el deixaria fins als 6 anys i en comptes d'anar a classes de castellà, que vagi a classes de català. Poden haver-hi classes virtuals, pot ser un cangur. Sí que ajuda, realment, el cervell és un muscle, no? O sigui, com del cos, no? Llavors, si tu entrenes, doncs treballarà millor. Realment, si estan exposats a 3 llengües i tot té lloc de forma positiva, sense que hi hagin experiències negatives, també això és superimportant que ho tinguem al cap, perquè si no els nens bloquegen i tanquen la finestra, com deia el Jordi abans, no? O sigui, quan un nen rebutja una llengua és que ha passat alguna cosa que no ha estat bé per ell i per això tanca la finestra, i ho hem de respectar. O sigui, la paciència i l'acceptació també és un dels altres pilars de l'educació en més d'una llengua, no? Llavors, sempre tractar que siguin experiències positives. I un cop passin els 6 anys, ja endavant, o sigui, endavant amb més activitat en l'altra llengua, no? Però sempre tenir clar això, què vull jo que faci amb el català el meu fill? Vull que l'escrigui, vull que el llegeixi, vull que el tingui parlat i ja, quan sigui gran, ja farà ell el que vulgui. Jo vaig introduir el castellà en els 6 primers anys també cantant i amb contes. O sigui, jo els he parlat sempre en català, però si teníem un conte en castellà, els hi llegia en castellà i també cantava en castellà. Però la llengua per dirigir-me a ell sempre era el català. T'ha ajudat, Mariel? Sí, m'aclareix. El tema és que realment tenim la mancança aquesta de les classes de català. He intentat tenir un cangur, no me n'he sortit. No sé de classes virtuals, això és una cosa que puc buscar. Però no tenim, saps, el Cervantes el tinc aquí al costat de casa. De castellà. És com fàcil, fet. I no tenim el mateix català. I ens està costant molt. Som un grup de famílies que ho volem fer, però estem tots desperdigats, estem tots superocupats i és difícil. Realment és un... Per mi trobo que és com el major obstacle que ens estem trobant, que no tenim prou recursos realment per donar aquest suport als nostres fills. Sí, a veure, des de Catalanets a Berlín és un dels punts de la llista per fer l'any que ve, que seria com una catascola online, no? Per realment aquests casos, o sigui, jo acompanyo a nens que estan a Alemanya en pobles perduts, que l'única persona que parla català és el pare o la mare, i gràcies a la pandèmia, perquè jo mai a la vida hagués fet classes online amb nens, i amb nens menors de 4 anys, mai a la vida, però ho vaig començar a fer i els resultats han sigut molt bons. Portem 1 any i mig de classes setmanals i els nens connecten, de veritat que jo estic molt sorpresa perquè soc bastant antitecnologies, els nens connecten, aprenen i el seu cervell, estem aprofitant aquest temps, que és el que es tracta, aprofitar d'aquests 6 primers anys de vida, no?
i teniu, podeu fer servir tot el que vulgueu, tot està permès, tot en aquest cas, no? O sigui, sí. A veure l'Estíbali, què diu? Sí, hola, bon dia a tots. Salutacions també des de Manchester. Sí, estic totalment d'acord amb la Mariel de que hem intentat i estem intentant, no ho hem deixat pas de banda, d'intentar llançar una mica l'escola catalana a Manchester, perquè de ganes n'hi ha moltes. Llavors, jo tinc 2 o 3 preguntes a fer-te, però si volia fer un incís amb això que deia la Mariel sobre el castellà, que jo sempre he tingut entès que el català té més sons, més fonètica que el castellà. Llavors, si aprens primer el català, el castellà és molt més fàcil, llavors, no? Perquè, primer, per la similitud que té, i segona, perquè no té tants diferents sons com pot tenir el català. No sé, corregis-me bé si això és cert o si no ho és. Llavors, el que fem a Manchester és intentar mantenir les tradicions catalanes i intentem, crec que és una bona eina també de transmetre la nostra llengua perquè són tradicions, són dies festius, això agrada a tothom i si pot haver-hi menjar pel mig, doncs millor. Llavors, potser, Bea, potser és una mica ara descarat de demanar-t'ho, però si a Manchester volguéssim o al final aconseguéssim de llançar l'escola en català, tu creus que ens podries facilitar recursos de per exemple, per on començar, no? Què és el que hem de començar a ensenyar amb nens de 4 anys, amb nens de 6, amb nens de 8? Si ho hem de fer, òbviament, millor per separat que per junts. I ja en qüestions personals, jo tinc una nena de farà 8 anys al maig, o sigui, en té 7, que ella fins que va començar l'escola aquí a Manchester, a Anglaterra, que van ser quasi aproximadament 3 anys i mig, ella parlava, era totalment bilingüe, parlava en català amb mi i amb el castellà amb el seu pare, però totalment com ho podem fer nosaltres, va ser algo sorprenent. Però va començar l'escola, s'ha acabat el català i s'ha acabat el castellà. Llavors, jo reconec que he pecat molt amb això, no vaig mantenir ferma amb el one-to-one, amb el que dèiem de la llengua, un pare, una llengua, i més que res perquè el meu dilema va ser, sobretot en pandèmia, com li explicava jo a la meva filla els deures que portava de l'escola o que li posaven online, com li podia fer jo entendre els fònics, com li podia fer jo entendre si ella no entenia alguna cosa de matemàtiques, com li explicava jo en català. Llavors allí vaig començar a fer el canvi i aquí va ser l'error més gran que vaig fer. Vaig començar a explicar-li en anglès. En anglès, clar. Quants anys? Ara n'hi té 7, però això va passar quan n'hi tenia 4 o 5, no? No, 5 o 6. Penso que va ser... Allà comencen els 5-6 a l'escola? Bueno, ella va començar als 3 anys i mig, a lo que és la nursery. Ah, vale. I llavors, a partir d'aquí, clar, ella anava a l'escola, parlava en català o en castellà, li deien que no, que allí s'havia de parlar en anglès. Llavors ella va fer el canvi, va començar a absorbir l'anglès de manera brutal i ja està. Ella va posar punt i final amb el castellà, amb el català. Ella ens entén perfectament, jo li parlo sempre en català, però també quan hi ha gent al davant és com una mica de mala educació parlar la teva llengua si hi ha altres anglesos al davant, no? Llavors... Clar. Doncs això. Vale. Gràcies. Sí, gràcies a tu. I felicitats per tot el que has fet fins ara, o sigui, no? Que segur que li has posat moltes ganes. Com anem de temps, Jordi? Cal sortir, tornar a entrar o perquè veig que són i 38? Abans de començar a respondre a l'Estíbali? No et sentim amb el micro. Realment portem 26 minuts. Podem continuar de moment. Podem continuar. Ja m'avises. Vale, gràcies. Bé, vaig per parts, Estíbali, amb el que has dit. Bé, genial que feu totes les tradicions i realment això contribueix a la identitat cultural, que pertany també, no? Una llengua també és una identitat cultural i els hi esteu donant molt i això t'ho puc assegurar que ara que ja els meus fills grans tenen 14 i 12 anys me n'adono de tot allò que vaig fer i que vaig invertir de temps i de ganes, que he recollit els fruits i tot just ara
fa poc i és molt gratificant, no? Perquè a vegades com a pare, mare, fas coses i dius, t'he sentit, no t'he sentit realment? Totes aquestes ganes que li estic posant. Llavors, les festes tradicionals és molt important i el menjar també, que les llengües donen molta gana, no us oblideu d'això. Sempre començo les meves classes, els nens comencen berenant, no? Perquè realment és una feina que el cervell està fent i els hi entra molta gana. D'acord. Amb el concepte pedagògic, si feu una catascola allà, sí, evidentment. Realment és el que us deia, volem fer una catascola online i volem que el nostre mètode que funciona també el pugueu aplicar allà on sigueu i evidentment, tot el suport que us puguem donar i si ens donen suport des de les comunitats catalanes a l'exterior, doncs encara millor, no? Amb el que has fet, és un cas molt típic aquest de què faig quan comença l'escola i vull ajudar el meu fill i l'escola és en la llengua majoritària. Doncs t'adaptes a la llengua majoritària, clar que sí. En aquest cas, 4 o 5 anys ja estaves a punt d'acabar aquesta finestra dels 6 anys, per tant, el més important ja havia succeït i de fet deies que ella era bilingüe i que ho portava molt bé, no? En aquest cas seria una situació molt concreta que tu et passes a l'altra llengua i només és aquesta situació per fer mates o per fer el que hàgiu de fer en aquell moment. Per tant, no influirà. I sobretot perquè ja ha passat aquest període en què ells van una mica confosos i que els hi ajuda realment a entendre el seu món en més d'una llengua, que cada persona representa una llengua. I és normal que ells comencen l'escola i tot el que viuen és amb la llengua majoritària. Què podem fer? Podem agafar... Hi ha uns contes que són molt bàsics, en alemany hi són, no sé si allà a Anglaterra els teniu, en alemany es diuen Wieso, Weshalb, Warum, i són contes situacionals que amb imatges posen el nen a l'escola bressol, el nen al pediatre, el nen al parc i el nen a l'escola. Aquests contes, on surt tot el vocabulari que ells estan vivint el dia a dia, els podeu fer servir per donar-los el vocabulari en català del que ells estan vivint en anglès. I jugar molt per completar, per donar-los aquestes paraules que a ells els hi falten. Quan t'ho diuen en anglès, tu ho repeteixes en català. M'estàs dient això i això i això. Sense corregir-los i sense pressionar. M'ho pots dir en català, sisplau, que no t'entenc. Coses d'aquestes les hem d'evitar. Simplement dir-ho en forma positiva perquè ells tinguin aquest vocabulari que els hi manca. No sé quan aprenen una llengua estrangera a l'escola a Anglaterra, si és que n'aprenen, però és interessant que comencin a fer gimnàstica en una altra llengua perquè així els hi serà més fàcil. O sigui, per mi decidir si posava els meus fills en una escola alemanya o en una escola bilingüe va ser un punt bàsic, que els vaig posar en una escola bilingüe perquè anessin fent aquesta gimnàstica castellà-alemany en el nostre cas i això ha ajudat a que ells mantinguin el català, que avui dia el català que tenen els meus fills és molt poquet, perquè estan a l'escola 8 hores, a més, a vegades estan amb el papa, a vegades estan amb mi, però gràcies a que fan aquesta gimnàstica en una altra llengua doncs no els hi costa tant obrir la finestra del català. Llavors, endavant amb aquest grup, ho esteu fent molt bé i endavant en construir una petita catascola a Manchester, clar que sí. Escolta, que m'oblidava de preguntar-te. Jo ara la meva filla, o sigui, nosaltres mirem vídeos en català, pel·lícules ja no les segueix, ni en català ni en castellà. Les seguia fa uns anys, ara ja no segueix res, se perd i no ho entén. Llavors, exacte, llegim, però la meva pregunta era, jo ara m'agradaria introduir-la a l'escriptura, en escriure en català i en castellà. Llavors, doncs això. Puc fer-ho simultàniament en les dues llengües alhora, un dia una llengua, un altre dia una altra llengua, i entenc que s'ha de començar per lo bàsic, no? Català-castellà, has dit? Sí, català i castellà. Aquest és un punt que has dit abans també, que si comencen pel castellà, els és més fàcil el català. Això ho has comentat abans, no? Ho he dit al revés, que si començaven pel català, com que és més ampli de fonètica, segons tinc entès, jo no ho sé, això, a mi he llegit coses sobre això. Ja.
És que el fet, la noció de llengua fàcil, llengua difícil, és tan relativa i els casos és tan situacional al cap i a la fi, no? De nen a nen i d'experiència a experiència que no m'atreviria a dir-ho. Jo no començaria amb les dues a la vegada, començaria amb una i realment decideix amb el cor què és per tu el més important, saps? O sigui, què és el que vols que ella faci després, no? Jo crec que la parla és el més important. Hem rebut moltes preguntes en referència a l'escriptura. Però que et parli en la teva llengua, jo crec que això és el més important, no? Després us explico com ho faig jo perquè els meus fills llegeixin en català. Però que et concentris aquí, no? I vagis fent una mica també, deixa't portar pel que ella té ganes, no? I comença a provar, a veure una mica, a veure com respon i a veure com m'ho rep, no? Tens ganes? Ens ho mirem i a veure què. I em centraria primer una i després l'altra, no? Sí. I són tan properes que, saps? O sigui, els meus fills van passant un mes i mig al castellà, havent-lo escoltat sempre, i ara reciten en castellà, fan presentacions a l'escola en castellà. En català també les farien, però se senten més insegurs i amb l'escriptura i la lectura molt més insegurs, no? No volen saber res de llegir o escriure en català. Però jo els hi deixo moltes notes a casa. És la manera que he trobat d'obligar-los a llegir en català. A l'escriptori, a la cuina, notes de bon dia, notes de no et descuidis això, al lavabo també que m'ajudin a casa, tot això ho escric en català. A vegades petits poemes. Els vaig penjant per casa i llegeixen sense adonar-se'n, no? Que estan llegint en català. I sempre m'escrivien una postal per al meu aniversari i me l'escrivien en castellà. I aquest any la meva filla gran em va escriure la postal pel meu aniversari en català i em va fer moltíssima il·lusió, no? Que fos en català i em va dir: mama, el Google Translate funciona molt bé. I dic: d'acord, no? Però, ostres, no? Es va aturar a traduir-ho al català i m'ho va escriure en català i, com us deia, té gairebé 14 anys i va ser un moment molt especial, no? Que ho fes i que se n'adonés, no? Ostres, és que la mama en realitat és el català el que li agradaria. Llavors, tot arriba, no? Amb una altra velocitat, però tot arriba. Val. Estem a 4 minuts. Bea, passei a diverses preguntes i 3 mans aixecades. Ja. Si pots contestar una més, si et sembla. I si voleu fem això de tancar tots i tornar a entrar, amb la qual se torna a posar el timing a 0. Sí? Sí. Us sembla bé? Ho vols fer ara ja o esperem i contestes aquesta... Sí, que exposi algú alguna pregunta i llavors potser obrim amb la resposta. Cris, si vols... Sí, hola, bon dia. Hola, bon dia. Mira, no sé si realment, perquè estic veient que la situació segurament en el nostre cas és bastant diferent, perquè bé, us explico, vam venir a viure a Irlanda fa 2 anys i mig i els meus fills tenien en aquell moment 3 anys, la petita, 6 i 8 els fills, els nens, i clar, el nostre nucli és tot catalanoparlant, perquè el meu marit i jo parlem sempre en català amb ells i entre nosaltres, i a més vam venir amb una au pair catalana també. Aleshores, en aquests 2 anys i mig, a casa es parla català sempre, és a dir, amb això no tenim cap problema, amb la qual cosa estic veient que, clar, segurament l'objecte de la xerrada potser és el contrari, quan la llengua minoritària a casa seria el català, no? I no és el nostre cas. Però, tot i així, tinc alguns dubtes, perquè, clar, la meva petita, els nens, clar, ells de seguida, bueno, tots 3 van agafar l'idioma de seguida, l'anglès, però nosaltres el que hem fet a casa és sempre fan els deures de l'escola i després sempre hem agafat quadernets d'estiu o coses així perquè seguissin amb el català i els 2 grans amb el castellà perquè ja estaven escolaritzats i ja començaven a escriure i llegir, doncs seguien amb el castellà. Els meus dubtes són més en relació a la nena, perquè clar, la nena d'entrada ja s'ha escolaritzat aquí en anglès sempre i ara està començant a llegir en anglès i jo he començat a introduir-li el català a casa perquè a casa ells fan els deures, però després jo sempre llegim en català o en castellà i a la nena li he començat a introduir la lectura. I realment he de dir que
superfàcil, perquè tot i que al principi sí que li costava una mica i llegia paraules en fonètica anglesa, a la que se n'ha adonat que era català, de seguida ho ha fet. El meu dubte està més en... Ara ja té 6 anys i estic introduint l'escriptura amb ella i també està el dubte de saber quan fer la introducció del castellà, perquè per ella el castellà sí que és una llengua molt minoritària. Aleshores, sé que l'entén, perquè veu la televisió i mai se m'ha queixat. Sé que alguna vegada ha parlat una mica, perquè sento a vegades que parla, però amb els nens, quan juguen i de més, però no sé fins a quin punt forçar a que també aprengui el castellà tot junt, aprofitant una miqueta la finestra aquesta que en aquest moment ho aprenen tot. I així com amb els nens no tinc cap dubte, perquè sé que ells ho estan assumint tot, amb la nena tinc més dubte. I aleshores era una mica la pregunta aquesta. Després l'altra pregunta és si mai tornem o de cara ja al futur, els meus fills només amb això poquet que faig a casa tindran suficient o si mai els vull escolaritzar una altra vegada de tornar a Catalunya tindran algun problema. Jo sempre penso que no, però tinc aquest dubte de dir, ostres, si han de tornar, imagina't, a fer l'institut o el batxillerat a Catalunya, què passarà? Tindran prou nivell o tindran dificultats amb l'ortografia? I després tenia una altra pregunta que és un 5è idioma, perquè ells aquí aprenen més a més l'irlandès. O sigui, a l'escola aprenen l'irlandès com a segona idioma, amb la qual cosa els meus fills tenen 4 idiomes. Aleshores, amb el gran estic pensant, aprofito també i ja l'introdueixo un francès, perquè a l'escola fan francès. Aleshores, és una mica potser... És com m'he vingut amunt veient que realment tot flueix, i aleshores estic aprofitant potser massa i el meu marit em diu, calma una mica, perquè potser no els vulguis forçar tant, que realment aprenguin bé l'anglès, perquè també tenim el dubte de no sabem si tornarem mai o quan tornarem. Aleshores, què fem? Intentem realment que agafin l'anglès com a natius i ja no el perdin mai? Molt bé. Cris, dir-te que gràcies per ser-hi, per poder exposar els teus dubtes i que cada situació és diferent i ens enriqueix a tots, la teva experiència i això està obert per tots, per tots els dubtes, o sigui que no et sentis que no hi ets al lloc adequat. Bé, començo per la nena petita, sí? La nena petita, pel que has dit, jo continuaria amb el català amb l'escriptura i el castellà oral. Perquè... Oral no el tenim, en realitat, Vull dir, no sent parlar en castellà més que a la tele. Sí que és veritat que quan anem a Barcelona, doncs, està exposada i més o menys d'aquella manera s'expressa i el parla, però vaja, no el domina, el té una mica treballat. Però era la teva pregunta, no? Sí, introduir, sí, però clar, dius, és que si no l'introdueixo escrit o en llibre, no l'introdueixo. És a dir, era per saber quan l'introdueixo escrit o llegit, saps? Perquè no li parlem. Clar, però la forma, diguéssim, natural d'aprendre una llengua és de l'oral a l'escrit, no? Sí. O sigui, saps de què et serveix escriure si no saps? I el nen quan comença a rebre els estímuls són orals. Llavors, amb això què et vull dir? I normalment, quan tu saps parlar en una llengua, la sabràs escriure, i la sabràs llegir. Escriure més correctament o no, però la sabràs. Llavors, amb això el que vull dir és que hi ha algun micro obert? Si podeu tancar els micros, sisplau. Gràcies. Amb això et vull dir que sempre li pots explicar històries i li pots cantar, si t'agrada cantar. I també per concentrar-te en l'escriptura del català, que és el que realment tens ganes i el que realment va amb tu, amb la teva persona i és l'autèntic. Els nens també tenen aquesta sensibilitat que és autèntic i que li està arribant a la mama del cor i que està arribant d'un altre lloc. I també tanquen allà, llavors tampoc cal atabalar-la si realment és alguna més o menys pràctic, perquè el té el castellà. Si tu vols que el tingui, doncs fas això, li cantes, li llegeixes algun conte en castellà i ja l'escriptura arribarà. De fet, a les meves classes d'escriptura jo tampoc corregeixo els nens perquè escriguin correctament. Al principi és que es llencin, que perdin aquesta por. Perquè sí que realment tenen por i se senten insegurs. O sigui, hi havia una de les preguntes que era si els nens bilingües triguen més a parlar, i bé,
no està demostrat científicament, però jo sí que he observat que són més observadors, són més tímids, se senten insegurs també, no? Quan estan en un altre entorn, de cop, tot i que cada any hi van per Nadal a Catalunya, doncs de cop estan aquí i s'han de situar i necessiten aquest temps, no? Llavors, sí, així, molt fluid i no atabalar-la. Després, amb els grans, sí, jo crec que ja fas prou amb el que fas i que el dia que arribi que estiguin aquí, si és que arriba, ja ho veuràs i ja farem. El francès, no sé si cal. No cal. Si no hi és allà, a la taula, saps? O sigui, realment els nostres nens són esponges i els nostres encara són esponges que absorbeixen més. O sigui, és així. És la realitat amb la que estan vivint des de que estaven a la panxa. A vegades també em diuen, quan començo a parlar-li? És que ja li estàs parlant des que està a la panxa. Que els nens a dins de la panxa estan escoltant tot el que hi ha al seu voltant. No ens pensem que això és des del moment que surten. No, els 9 mesos a dins, bé, no els 9, però ja quan estan a dins de la panxa estan ja amb les antenes posades, no? Llavors, això és com molt orgànic, no? I està allà. Llavors, si no està allà, la llengua, en format d'experiència que estan vivint, no cal. Jo parlo 6 llengües, no? Soc traductora, parlo 6 llengües i realment a Berlín les parlo sovint perquè tinc gent que parlen aquestes llengües i els meus fills, o sigui, la meva nena de 6 anys ho sap perfectament quan és francès, quan és italià, quan és anglès, perquè forma part de la seva realitat i ho estan veient i les poden diferenciar i a més els interessa molt perquè és la seva vida. Llavors, el francès, de moment, si no hi és. I quan hi és que ho fan molt fàcilment, no? Perquè el seu cervell realment, sí, és diferent que el nostre. Bueno, en el nostre cas, que vam créixer bilingües, ja ho sabem. Per mi va ser molt fàcil aprendre altres llengües per aquesta bilingüalitat amb la que vaig créixer de forma natural. De fet, l'altre dia vaig fer un vídeo i ho vaig dir clarament. A casa meva, ma mare del bilingüisme, jo no sé els vostres pares, però aquí ningú es va plantejar res a casa meva. Ni ma mare em llegia contes, ni em cantava, ni res. Jo anava a l'escola en català, a casa vivia el castellà. Tot era molt... Estaven presents totes, però era d'una forma natural. Els meus pares mai van pensar-hi més enllà i la cosa es va quedar, no? I després em va ajudar a aprendre altres llengües perquè hi va ser-hi, o sigui que ho faran sense cap problema. Cris? Un últim dubte, el tema de corregir-los quan estan parlant i cometen errors. Perquè sempre tinc el dubte, a vegades penso, corregeix-lo, perquè, clar, sobretot amb els verbs, que no es conjuguen bé. Jo acostumeixo a corregir-los. El mitjà ho accepta bastant, el gran s'ho pren fatal. Aleshores és saber una mica, no sé, ho faig, no ho faig, és a dir, ho faig segons el moment. Quina seria la norma, diguéssim, si existeix una norma, diguéssim? O sigui, hi ha una norma emocional que diu que quan un nen rep una crítica, cal lloar-lo 10 vegades, per una crítica, lloar-lo 10 vegades perquè a nivell emocional es torni a regular en un nivell normal. Això és molt, Una crítica, lloar-lo 10 vegades. Això és la norma general. Si després el nen és molt sensible, com jo també observo que els nens que creixen amb més d'una llengua i més d'una realitat són més sensibles, doncs això ho pots multiplicar tranquil·lament per 2 o 3. Això pels nens. Jo crec que els adults tampoc són diferents, o sigui, no? O sigui, sobretot quina fase estem corregint, no? Quan un nen es llença a parlar, 2 anys, i comença a dir 3 paraules seguides i les barreja, no? Ostres, si rep algú del seu voltant, una educadora que li diu, can you tell me in English? I don't understand you, What are you telling me? Així, no? I el nen fa com un cargol i es fica cap a dins i es talla. I llavors ja no parla. I després es pensa, el nen aquest no parla. Per què no parla? Doncs perquè ha tingut una experiència negativa que l'ha afectat moltíssim, no? Llavors,
dit això, el corrective feedback, que es diu, tu repeteixes bé, però sense corregir-lo. I amb els verbs, amb els masculins, femenins, o sigui, tot això, la meva experiència és que ells ho van regulant de forma automàtica i natural, sols. I això, el correctiveness feedback és el que faig amb la meva nena quan no sap una paraula i la diu en anglès, aleshores li dic en català. Però clar, amb els grans sempre tinc el dubte, l'equilibri aquell de dir, home, ja parlen bé, i si estàs conjugant un verb malament, però bueno, intentaré relaxar. Gràcies pel consell. Li dius, molt bé, vols dir això, si és que ho vols dir, però la meva experiència és que ho acaben corregint tot de manera natural i no es queden amb els errors, saps? És com... Bé, abans de passar a la següent, és que la Cris ha fet una altra pregunta que també crec que és interessant i m'interessa també personalment, que és què passa al retornar, no? Si els nens tornen, sigui a ESO o sigui a l'institut, de quina manera els podem ajudar que quan aquí comencin en català tinguin menys problemes, no? Clar. Bé, jo crec que aquesta visió de la finestra, mantenir-la sempre, o sigui, ara estem aquí. Ara aquesta llengua que per ells era la llengua més important, ara s'ha tancat una mica aquesta finestra d'aquesta llengua. Ara estem aquí, necessitem obrir més aquesta finestra. Com li puc donar suport? Doncs amb classes, amb experiències positives, a vegades també es tracta d'enfortir amistats, ser-hi molt presents en la seva vida, acompanyar-los molt, acompanyar-los amb molta paciència, amb molta positivitat, amb molt de carinyo i confiant molt en ells, perquè si tot l'entorn acompanya amb positivitat, ells són capaços d'això i molt més, o sigui que sempre confiant, sent poc exigents i veient, realment aquí no m'atreveixo a dir coses més generals que aquestes perquè cada cas és un món i cada situació té molts factors, no? Llavors, si teniu una situació complicada, us recomano que em contacteu per privat i fem un assessorament personalitzat, no? Perquè cada situació és difícil, és molt concreta i té les seves especificitats, però sí, acompanyar-los i escoltar-los molt, a veure què necessiten per acabar de fer el clec. Moltes gràcies. T'he ajudat, Jordi. Les preguntes del xat jo no les estic llegint, us dic el mateix. Si les veieu que no es resolen, contacteu-me i les fem, o la propera vegada, o no sé si Jordi tu te les estàs copiant i després me les vols fer arribar. Jo també puc anar fent pels diferents canals. De moment, si et sembla, donem prioritat als que tenen la mà aixecada, que és més àgil, que no pas haver de llegir, i jo, si puc, aniré contestant el que pugui en el xat. Perfecte, molt bé. Doncs no sé qui havia aixecat abans la mà. La Gemma o la Mireia de Hannover? No sé, la Gemma mateix, Gemma? Perdoneu, jo he arribat una mica tard, o sigui que no sé si sóc la primera o la segona, però que posa la càmera, que em sembla que no la tinc posada. Moltes gràcies per aquesta sessió, primer de tot. I voldria dir-vos que, bé, jo tinc dos nens. Tinc un nen de 6 anys, que ara ja va cap al 7, i un que en té 8 i mig, també. El primer em va... Bueno, crec que té més habilitats per la llengua i això ha ajudat molt. I amb ell vaig començar una mica al revés, com anàvem amb temes més anglesos al principi, em va començar a parlar molt d'hora i una mica sense pensar-hi vaig començar a respondre bastant en anglès. Fins que un dia vaig dir, no, què estàs fent? I vaig parar i vaig dir, no, hem de fer coses en català. I, de fet, des que vaig fer això, ha anat a més, també llegim molt a casa i des de fa temps que els faig fer quaderns vaig començar amb quaderns d'estiu, però llavors ara ja amb el gran ja he començat a fer cursos de primer, de llengua catalana, cursos de llengua catalana de segon, i de moment ara ell ja està fent curs, com si estigués fent tercer de català, està fent llibres d'aquests de 3 quaderns per cada trimestre, bàsicament. I la veritat és que el gran, en tema llengua, escriu bastant bé,
clar que fa faltes i tot, i que li costa una mica, i mai li ha agradat escriure, però el tema és, no el faig escriure perquè aprengui a escriure, perquè sigui necessari escriure, però per adquirir vocabulari, perquè al cap i a la fi el que parles a casa és limitat al final. Acabes parlant molt de temes, sí que pots treure segons quins temes, però hi ha vegades que no et surten, i alguns d'aquests llibres també donen molt context amb el que és la vida a Catalunya, que també crec que ajuda bastant. I amb el gran, doncs molt bé. A veure, ara molts cops ja em torna a parlar en anglès, està escolaritzat, ja ha anat a la guarderia des de ben petit, i em contesta tot sovint en anglès. És molt més natural, li surt molt més natural parlar en anglès, però si m'hi poso una mica més forteta, em contesta en català i sap parlar bastant bé. El problema que tinc és el segon, que a l'època més forta, quan tenia 2 o 3 anys, va començar el tema pandèmia i tot això, vam estar més tancats a casa. Sí que va tenir més tema català perquè estava més a casa, però clar, havíem de fer deures en anglès. I també tenia un germà que, com que ell va començar sentint-se sempre més fort en anglès, tot i parlar el català perfectament bé, sempre me li parla en anglès, amb el petit. Clar, el petit no ha tingut el que va tenir el gran, que és una persona, fins que es va escolaritzar, parlant-li en català constantment. Al cap i a la fi, ara el meu gran sempre jugava amb mi, en canvi el petit juga amb el gran i el gran li parla en anglès. I ara estem en una situació on li segueixo fent activitats, cada setmana intento fer una horeta de fer alguna cosa, de quaderns, i evidentment llegim molt, i em llegeix, és molt bon lector en anglès, però no té la comprensió que té l'altre. L'altre, simplement amb el context, és bastant bon entendre les paraules i entendre què volen dir. En canvi, aquest crec que li falta molt vocabulari, i no sé si és una cosa, una combinació en el fet que no ha tingut tanta llengua, les seves habilitats naturals que té, potser sempre va començar a parlar molt més tard que l'altre i tot això. I a mi em fa por perquè ja hem arribat a aquesta edat de 6 anys que menciones tu, i tinc molta por que no arribi a un nivell que pugui acabar parlant en català mig decentment quan vagi a Catalunya. El gran, si el portes a Catalunya un mes o un parell de setmanes, en seguida comença a parlar català i s'espavila bastant bé. El petit et diu frases aquí i aixà, però no les diu perfectament bé, li costa molt, i ja comença a rebutjar-la una mica. Comença, no vull dir català, saps? I em fa una mica de por que he perdut una mica l'oportunitat amb ell. I llavors, això és la meva... No sé si creus que ho podré recuperar. Això és la meva pregunta, bàsicament. Si vaig seguint amb el tema, intentant no fer-ho superpressionat, però anar seguint aquestes activitats setmanals i la lectura i tot això, i si al final creus que, encara que sigui aquesta edat, que ho podrà agafar. I llavors, la segona cosa és que molta gent que ha demanat a veure altres llengües, nosaltres el que els hem portat és una escola de castellà per hispanoparlants, d'un parell d'hores a la setmana, i jo a vegades hi poso pel·lícules en castellà, perquè sempre és millor que anglès, o els llegeixo coses en castellà, però penso que si els hi hagués d'ensenyar jo també el castellà, seria impossible. No sé, és una feina de, com diuen aquí, full-time job, no podríem. I jo t'ho recomanaria, no sé tu com ho dius, però jo crec que no podria fer una altra llengua més a casa, així, en sèrio. I, de fet, el meu gran va començar a anar a classes de castellà, així molt informals, més de jugar, més de parlar, i ara mantén el castellà increïble. Sempre em diuen que va superbé a les classes de castellà, que parla, que... A mi no em parla, a mi no em diu res, però vull dir que allà a la classe és molt capaç, i de fet ara ja li llegeixo llibres en castellà de capítols, té 8 anys, li llegeixo llibres en capítols i els entén, o sigui, i també sap llegir, els llegeix, i això, vull dir que a vegades no cal una cosa molt bèstia, però només sabent el català que realment l'ha ajudat un pilot amb el castellà, i això també potser pot donar una mica d'ajuda als altres que estaven demanant coses així. I el petit, no sé com anirà amb el castellà, perquè no tenia el nivell de català que té, no sé si a la llarga farà la mateixa trajectòria, però per mi és això, em fa... Bueno,
crec que el meu problema és més el que et dic, el petit. Jo intento fer tant com puc, però em fa una mica de por. Ja, No sé què diries tu. Bé, en Com ho primer veus? lloc dir-te que tranquil·la, que ara té 6 anys, però ell pot aprendre una llengua fins als 14-15, són els later bilinguals, que es diu, no? Jo vaig Sí? aprendre alemany amb 17 anys, després vaig anar a Alemanya amb 19 i tinc accent, no? Però fins als 14-15 podem aprendre una altra llengua sense accent i el cervell continua estant obert. No has perdut cap tren. Vale, No has vale, perdut cap gràcies. tren. Això ajuda. A què et dediques tu, Gemma, per curiositat? Jo treballo en un hospital, però tema més Ok. spreadsheets i coses d'aquestes, performance. Vale, no, per curiositat. Però vaig fer filologia anglesa i havia sigut professora d'anglès abans de venir aquí. I sempre ha sigut una mica el tema llengua, sempre m'ha interessat, per això m'hi he posat molt. No? Clar. Bé, jo crec que definitivament hi ha una gran diferència entre els teus dos fills. Crec que el teu fill gran és un crac, o sigui, realment, pel que m'expliques, no? Tots els quaderns que fa i tal, i que segurament es dedicarà a alguna cosa relacionada amb llengües, no? Pel que has descrit. No sempre és així. Llavors jo crec que ell té una facilitat i una passió, no? Per allà amb les llengües, perquè expliques, perquè s'hi posa i fa quaderns, vaja, fent l'escola en anglès, no? Entenc que només fa anglès a l'escola. A l'escola han començat una mica amb el castellà, però molt poc, a veure, una cosa superbàsica. No, doncs per tot el que dius, per tot el que expliques, és un crac. I crec que el teu fill petit no té aquesta qualitat i que de molt lluny, el que m'arriba a mi és que, ostres, el meu germà és un crac i jo no. I potser hi ha una mica de pressió també allà, no?, amb el petit, perquè l'altre ho fa, li surt tan bé, no?, i ell sembla que no. I està bé, cada nen és un món i acceptar-ho, no?, amb paciència i donar-li el que li vagi bé a ell per les seves possibilitats i no més, per no pressionar-lo. Les classes de castellà no les posaria ara mateix i em centraria en el català, no? Tu dius que ha rebut més estimulació, però a l'escoltar-te a tu llegint parlant amb el teu fill gran, normalment els petits reben més estimulació, perquè encara que tu no t'ho sembli, tu segur que parles de més coses amb el teu fill gran. Sí, a veure, sí, la veritat és que sí. És això, jo crec que també hi ha, és el que dius tu, que jo crec que és quan compares nen amb nen, com que tothom té diferents habilitats, diferents trajectòries, quan és tan difícil, et fa una mica de por veure que un fa unes coses i saps que l'altre no les fa, i saps, he fet jo alguna cosa malament, o la situació no ha ajudat, o encara hi som a temps. Jo la idea que encara hi som a temps, crec que, i això que has dit d'intentar no forçar la cosa, intento, sé que m'ho fa a vegades, no vull parlar en català, no sé què, però quan toca fer activitats, com que l'altre les fa, doncs ell també, hem quedat, jo sempre els dic, si voleu això, Pocket Money, que els donem diners a la setmana, i això han començat, doncs sempre els dic, tindreu tot el que voleu. L'únic que us demano és que feu una mica de català cada setmana i que anem llegint. Com que els agrada llegir, perquè vaig començar des de bebès llegint molt, crec que anem fent. El que em feia molta por és que es quedés enrere i llavors que és això que diu, si mai hem de tornar a Catalunya, que no és molt probable, però no se sap mai, em feia una mica de por que no tingués un nivell bàsic de ni una de les dues llengües, que, igual... Clar, el que passa que si arriba aquesta situació que no saps si arribarà, el millor que pots fer és que no hi hagi pressió i deixar-lo que ell vagi assimilant el que pot. I jo sempre dic una cosa, els nivells lingüístics, els nivells de matemàtiques, de ciències, sempre els podem recuperar. Però els nivells emocionals, o sigui, quan hi ha ferides emocionals, costen molt més de curar i d'arreglar. Llavors, si ell ara mateix, avui, això és més pressió, si no s'atreveix a dir, perquè potser té una pel·lícula interior que no parla tan bé com el seu germà, el gran, no? Són tots dos nens o nen i nena? Són tots dos nens, sí, dos nens. Però és que això passa amb nens que creixen amb una llengua, per exemple, amb les matemàtiques, no?
que el meu Sí, germà bueno, és millor aquest és que més bo jo, amb les no? matemàtiques. Veus? Doncs ell té unes Sí. altres skills, no? Llavors, sempre recalcar-li això, no? I Sí. potser és molt autoexigent i diu, és que si no ho haig de dir bé i el meu germà ho diu superbé, doncs em callo. Llavors, sí, jo crec que allà emocionalment hi ha algun nus, no?, que es pot desfer i que el millor és que es desfaci quan abans millor, de la manera que ell necessita. Jo diria que un espai en català amb ell, d'ell, el català, Sols. amb una altra persona, sense tu i sense el seu germà, seria com molt aconsellable, saps? Que connecti amb la llengua des d'un altre lloc, que no parteixi del meu germà és superbo, saps? Per ma mare és superimportant, com que una mica pressió, doncs no. Un entorn així com molt lúdic, no? Bueno, que pugui connectar amb la llengua per una altra banda, també. Ara em sembla que el que intentaré és agafar més TV3, agafar un VPN, intentar posar-los més en català, perquè ja miro, sempre posem pel·lícules que tenim, però clar, el Netflix i tot això tira molt i és molt difícil treure'ls del sistema anglès a vegades. Sí, a veure, els àudios de WhatsApp també, amb la família, saps? O sigui, activeu la família a Catalunya i que els enviïn àudios i trucades, videotrucades. O sigui, de veritat que això és més que una pel·lícula o dibuixos en català. No, sí. El problema és que la família nostra, ara tenim una mica de problemes amb a casa meva, que els meus pares no han portat mai bé que marxéssim de Catalunya i estan una mica difícils i miro de sempre deixar que la meva mare parli amb ells, però sempre sol ser el gran que parla amb ells. Acaba dominant la conversa i el petit marxa, saps? I em costa bastant que tinguin això que dius, no coneixem a ningú que ens pugui fer un a un. Els amics que tenim sempre acaben parlant en anglès entre ells. És difícil trobar aquest un a un separat, però bé, es pot intentar mirar, intentaré fer més, intentar trobar un moment sol amb ell que faci coses. Jo, a veure, ja ho faig molts cops amb llibres, en comptes de només llegir, parlem del llibre. I intentem treure algun tema de conversa diferent. Però, crec que és una bona recomanació i miraré de veure si puc acostar-m'hi tant com puc, d'alguna manera. O un viatge tu i ell sols a Catalunya, també, saps? Això també és veritat. 4 dies, una escapadeta tu i ell sols, sense... També és interessant. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies per aquesta sessió. A tu. Gràcies. Adéu. I felicitats per tot el que estàs posant-hi de ganes i d'il·lusió. Gràcies. Molt bé. La Mireia, aleshores, ara? Hola, bon dia. Bon dia. Mira, us volia comentar el que ens hem trobat aquí a la comunitat de Hannover. Som una comunitat realment molt petita i amb nens molt petits perquè tots hem sigut pares i mares molt tard. Llavors, per exemple, aquí no hi ha gaires llibres en català i en el seu dia vaig contactar amb la central de préstec i serveis especials i em van preparar una caixa, de veritat, que molt gran, i fins i tot conec algun company aquí a Hannover que parla basc, hi ha una comunitat bastant grossa de gallecs, i em van incloure llibres de diferents idiomes, però em van dir que no ho enviaven i que ho havia d'anar a buscar. Afortunadament, nosaltres anem regularment amb cotxe, però jo el que veig és que hi ha una gran invisibilitat de la comunitat catalana a l'exterior i jo no sé si a nivell institucional s'està fent alguna cosa o hi ha algun projecte, perquè és que jo no trobo absolutament res i em sembla bastant trist. I així com amb l'espanyol, doncs aquí a Alemanya hi ha les classes d'espanyol, etcètera, és que en català no hi ha... Bé, això ho havíem parlat, Beatriz, hi ha les classes que, per exemple, estàs oferint tu online, però a nivell institucional no hi ha res. L'únic que hi ha és el que nosaltres ens movem i organitzem. Després, havies comentat els llibres aquests de Vas, Vi, Un Warum. Aquests llibres els podeu trobar en català, que és el què, com, per què, de l'editorial Elfos. El que passa és que ara posaré el vídeo un moment perquè es pugui veure. Mira, és aquest.
El problema és que aquests llibres només els trobo de segona mà. No sé si els han deixat d'editar, estan superbé i molt recomanables. Jo no sé si sabeu d'algun editorial que ho faci o així. I ja està, només volia comentar això. Gràcies. Jo, Bea, si em permets la intervenció, en el Club de Catalans al Món tenim un apartat que es diu Mainada. Dintre de Mainada no només tenim un grup de WhatsApp, que només es tracta de parlar d'aquests temes de família, sinó que, a més, tenim un lloc en el website on hi ha tota una sèrie de links que anem recuperant, sí? Ja sigui de temes audiovisuals, de com compartir llibres, hi ha una sèrie de contes que els mateixos usuaris de Catalans al Món han fet, els nens, i hi ha una sèrie de recursos. En tot cas, penjaré el link per si algú està interessat, doncs que ho sàpiga que això existeix i està disponible. Sí, gràcies, Jordi. I gràcies, Mireia, per l'apunt aquest del què, com, per què. Jo ni ho sabia, ho investigaré. Perquè dius que només els trobes de segona mà. Bé, són tan senzills per això que amb els que estan en alemany i poc text, o no sé, en anglès sí són, la veritat, però ja ajuda a completar el vocabulari, no? Des de Catalanets Berlín som conscients que hi ha aquest forat institucional per arribar a oferir aquestes classes. Perquè sí que hi ha els casals, on hi ha un casal, generalment hi ha aquesta oferta, però clar, què passa amb tots els que esteu en llocs on no hi ha casal, no? Doncs la pandèmia ens ha donat la resposta i la solució. Llavors només cal fer el pont, crec jo. Amb això, doncs si ens movem tots junts, serà la manera de que ens donin un recolzament. És així la manera també, no? Com acaben movent-se i com acaben naixent tantes iniciatives com va ser en el nostre cas la Catascola. I Catalanets Berlín realment pot fer, és el marc on podem englobar tota aquesta necessitat i aquesta demanda, no? Per fer front a nivell mundial a tots els catalanets que estan repartits al món, per aprofitar aquesta finestra d'edat en el seu creixement, no? Llavors, Mireia, jo crec que sí, que potser avui és un gran dia perquè ens estem trobant i estem compartint i a partir d'aquí podem moure i que la cosa vagi a més i així com es dona recolzament a les activitats culturals dels adults, doncs que es doni recolzament a l'aprenentatge del català pels nens amb la primera infància, que és el que es tracta. Doncs sí. I la meva experiència és que online ho podem aconseguir i amb una quota d'èxit molt alta. Llavors, continuem i a veure què surt d'aquí. No sé si tenies alguna pregunta més concreta, Mireia, del teu cas personal. Si no, me la fas arribar. I de moment no hi ha cap més. Pregunta concreta, única això, que jo estic fent de tot i un nota el dominant que és l'alemany. La meva parella parla alemany, que això no ho havia dit, però em recolza, o sigui, li fa gràcia que la nena aprengui el català. Per altres parelles he observat que hi ha una reticència per l'altra família perquè no entenen que tu parles amb el nen. En aquest cas, l'acceptació és positiva i llavors normalment parlo amb ella en català, llavors els explico el que li ha dit a la nena, no? Però sí que he vist que hi ha moltes famílies de l'altra parella que diuen que hi ha aquesta visió negativa del bilingüisme que entorpirà l'aprenentatge de l'alemany i perquè li ensenyes una altra llengua, primer que aprengui l'alemany. A la guarderia, a diverses guarderies m'havien explicat que també hi havia aquests problemes. No és el cas de la meva guarderia, al contrari, sempre ho han vist superpositiu.
I la Núria està creixent amb 3 idiomes, l'espanyol, el català i l'alemany. I l'espanyol jo no el parlo mai a casa, però clar, la tele, jo a la meva parella li he dit, ok, tenim el Netflix, que per cert el Netflix ara fins i tot aquí a Alemanya hi ha l'espanyol d'Espanya. Llavors li he dit, dibuixos i tot això, o en espanyol o en català. I ell m'ho respecta, llavors si posem dibuixos ho posem en aquests 2 idiomes. El català, ara estem rumiant de pagar una mica més i poder veure la televisió catalana al Club Super 3, per exemple. Però, bueno, de totes maneres m'he frustrat molt perquè estic posant molt de la meva part i després que la nena et contesti en alemany és me pego un tiro, però ja està. Però veig que és normal, has explicat. Sí, és normal i la manera és donar-li més experiències sempre, no? I després arriba un moment que fins i tot els hi pots explicar i dir, mira, és que és la meva llengua i per mi és molt important que em parlis en aquesta llengua, no? Arriba un moment que ja pots dialogar amb ells, no? Així més adult. I bé, jo us torno a dir el mateix. Una tarda de cangur amb el pare d'un amic que parla català deixa molta més petjada cerebral que no els dibuixos. En els 6 primers anys, si podeu donar-los experiències viscudes perquè ells aprenen multisensorialment millor. L'altre està bé, però no deixa tanta petjada en el seu cervell, que és el que ens interessa, perquè després puguin fer-lo servir. Una altra pregunta, perdó. Heu comentat l'escola IB, què és això exactament? Aquesta International Baccalaureate, ara no trobo... Mira, International Baccalaureate. Què són aquestes escoles? Doncs jo no ho sé perquè no ho he vist, no sé on ho han escrit. Sí, jo t'ho comento. L'IB és un currículum internacional. Els nostres nens han anat a escoles IB, tant a Kuala Lumpur com a Jakarta, com a Nova York i ara aquí a Catalunya. Aleshores, el que et dona el currículum IB és una continuïtat, de tal manera que segueixen el mateix currículum en diferents països sense que el nen tingui un estrès, diguem, de començar en currículums diferents cada vegada que canvies de país. Aleshores, el que et garantitza l'IB, a part d'aquest tema que acabo de comentar, és a l'hora d'entrar a una universitat. Si han seguit un currículum IB, sobretot a la part ja final de l'institut, diguem que moltes universitats internacionals accepten la nota que tu tens de l'IB com a nota de tall per entrar a la universitat. Aleshores, la pregunta que es feia aquí era si aquí en el xat vivia, si al retornar a Catalunya és aconsellable que els nens vagin a una escola IB. A veure, en el nostre cas els han posat en una escola IB, aquí a Sant Cugat, a l'Àgora de Sant Cugat, però és per un tema més de continuïtat de currículum, perquè no tinguessin aquest salt que he comentat. Això no treu que no deixen d'estudiar català o castellà, perquè a l'estar a l'escola aquí, si entren a ESO, el que és ESO, donen igualment català i castellà, o sigui, tampoc no és que segueixen amb anglès al 100%. Sí que és veritat que els més grans, els que estan en els 2 últims anys, és diferent. Per exemple, per què? Perquè també venen nens d'altres països que no han estat per res exposats al català o al castellà, llavors se'ls dona aquesta opció de només anglès o només anglès i castellà, etc. Però, per exemple, el català en aquest moment s'exclou. Anem a exposar un americà que ve a estudiar a Barcelona, entra en el grup IB, doncs probablement no farà català. Però no és un tema tant que fan un català i un castellà més baixos o que no fan català i castellà, no és per això. Sobretot és un tema de continuïtat de currículum i després, si s'espera que aquest nen hagi d'entrar en una universitat internacional, al tindre el currículum IB te dona aquest avantatge que la nota de tall és la nota d'admesa d'entrar a la universitat. No sé si m'he explicat bé la qüestió. Sí, jo crec que sí. Sí, gràcies.
Molt bé, doncs ens queda un minut. Jo diria que acabem aquí per avui, que sento molt si no s'han resolt preguntes, però jo em quedo Jo crec molt que contenta. s'han contestat pràcticament totes. Jo he anat Ah, contestant alguna en el xat també. I el que hem dit, ens podeu contactar tant a la Bea com a mi mateix. Jo he deixat el meu e-mail, la Bea té l'e-mail en l'anunciat també. I, bueno, si veiem que hi ha interès, doncs bé, el que podem fer és de tant en tant anar repetint, sí. tenint una xerrada, no sé, trimestral o el que sigui, però això és una que anem parlant, veient si hi ha interès doncs, per part de tots vosaltres, d'acord? Jo aniré consultant també en els grups que tenim de mares i pares a Catalans al Món i veure també quin feedback hi ha per fer aquesta continuïtat, d'acord? I si a tu et sembla bé, està clar, Bea. Sí, superbé. Em sembla perfecte, moltes gràcies. La veritat és que no hi comptàvem que hi seríem tants. I seguim, jo diria que acabem la xerrada amb seguim, continuem i anem a moure més coses. O sigui que bon cap de setmana a tothom. Igualment. I